Falten ara 3 minuts per arribar a 3 quarts de 10 del matí. Tenim amb nosaltres l'alcalde de Barcelona, el senyor Xavier Trias. Molt bon dia. Molt bon dia. Hem de parlar de Barcelona, evidentment, del repte que suposen aquestes eleccions municipals que s'acosten, seran al maig de l'any vinent, però com que ja l'han nomenat candidat oficialment, diguéssim, doncs ja podem començar a parlar de tot el que s'espera aleshores. Ja han sortit enquestes, però abans hem de parlar, permeti'm, doncs, per saber una mica quin és el seu parer, el que pensa de tot el cas Pujol, de la confessió que va fer l'expresident divendres passat. Quin és l'estat d'ànim? Bueno, una gran tristesa, un final d'etapa. És a dir, en Pujol ha sigut un referent pel nostre partit, l'ha fundat ell, ha sigut una persona importantíssima en aquest país. Som el que som avui gràcies a una persona com ell, que es va dedicar al país durant un munt d'anys, inclús abans de ser president de la Generalitat, que ens ha fallat, que és un desastre, el que s'ha produït és un desastre, i jo crec que amb això, pues, l'ombra que hi havia sempre del pujolisme, pues, s'ha acabat. S'ha acabat una etapa i comença una nova etapa. Això té un aspecte positiu, disposat a dintre de les desgràcies veure aspectes positius. Pues, escolta, amb el senyor Artur Mas i tot l'equip, pues, tenim les mans lliures en aquest moment. S'ha acabat una història, en comença una altra, que jo crec que és molt important, i que a més és important que la comencem des de la nostàlgia, però també des del convenciment de que hi ha coses en aquest país que no es poden repetir mai més i que hem de defensar una cosa bàsica, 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 i és que els polítics hem de ser exemplars al màxim possible. No sempre pots ser l'exemplar que voldries, però hi ha coses que són inadmissibles a la vida, però absolutament inadmissibles, i per tant és molt trist dir-ho. A mi m'és molt trist perquè per mi el president Pujol ha sigut una persona importantíssima a la meva vida. Jo no em pensava dedicar a la política. Jo m'he dedicat a la política, he continuat a la política en gran part pel president Pujol. I quan et trobes una situació com aquesta, pues, et sents una mica com que et falta el pare, i quan et falta el pare i a més te n'enteres que el teu pare ha fet un gran disbarat, pues, et sents molt trist. I jo crec que només hi ha una justificació a tot això, si un entén com és el president Pujol, pues, és perquè és un home que, a més d'estimar el país, pues, estima la família, i jo crec que intenta defensar la família, i jo crec que el resultat final, pues, és una catàstrofe. El veig realment abatut i afectat personalment, fins i tot. No, sí, perquè per mi el president Pujol ha sigut molt important, i per tant, quan una persona que admires, a mi si m'haguessin dit, digui'm un polític que vostè admira, el president Pujol, pues, és una situació molt trista, aquesta és la veritat. Jo crec que a molts catalans els hi passa que és una situació molt trista. Alguns, pues, inclús deuen estar contents, perquè hi havia gent que estava en contra de tot el que representava el pujolisme. És una pena perquè és una persona que ha fet molt i ha cremat el que ha fet. Sí, això és molt trist, molt trist. La veritat és que és molt trist, però jo sempre dic que, bueno, pues, el que s'ha fet és mirar endavant. I ara l'endavant és que ja no tens un llast. És a dir, nosaltres sempre teníem l'ombra d'en Pujol. Què faria en Pujol? Tens l'ombra d'en Pujol. En Mas tenia l'ombra d'en Pujol, malgrat que en Mas és una persona amb una personalitat desbordant. I ara, pues, ja no té aquesta ombra. És una etapa que s'ha acabat, s'ha estroncat de cop. Probablement no és com haguéssim eixit aquest final. Però, bé, el que hem de fer és... Si mirem endavant, què hauria de fer Convergència ara i què hauria de fer Jordi Pujol? Per s'està parlant d'una sèrie de... Jordi Pujol desapareixer, no? El que ha de fer és desaparèixer en el moment actual. Què més ha de fer? Pues, el que jo crec que li marca la consciència, que és renunciar a tot un munt de coses, no? Jo crec que ho ha de fer la força, si no li faran fer. Si no li faran fer. És a dir, hi ha coses que si no les fas tu, te les fan fer.
És a dir, la medalla d'or de la ciutat, que a mi els socialistes, d'una manera que a mi em sembla oportunista, diu, escolti'm, demani-li. I no, no, si li demanem segur, perquè si no l'haurà de tornar igual. Si és una votació, que tothom haurà de dir que sí, que l'ha de tornar. Per tant, són coses que dius, és millor que les faci ja el president que no pas que li hagis de demanar. Jo estic, vaja, coneixent com conec el president Pujol, que davant de situacions difícils ell es creix, doncs jo crec que aquestes coses les farà, en una situació doncs, trista, lamentable, però que jo crec que, evidentment, doncs, jo crec que farà aquest tipus de coses el president Pujol. Seria un torpede a la línia de flotació del procés sobiranista, també, aquesta notícia? No, jo crec que no ens va bé. No ens va bé. Però jo crec que el que seria un torpede a la línia de flotació seria si el senyor Artur Mas no és com és. Jo crec que nosaltres, aquest país, té una garantia, que es diu Artur Mas, no? Jo crec que té una altra garantia, que és un equip de Convergència i Unió molt sòlid. Crec que hi ha altres garanties, altres partits que fan una aposta molt clara envers això. I que ara el que ens hem de centrar d'aquests disbarats per treballar amb el que hem de treballar, que és on va aquest país els propers mesos i els propers anys. Jo crec que està llepant-nos les ferides. Escolta, jo no dic que s'hagin d'obviar les coses, eh? Però llepar-se les ferides no té sentit. Tu t'has d'aixecar cada dia i tirar endavant. Jo som metge, no? He fet de metge. He estat al servei d'urgències. He estat, pues, escolta'm, de guàrdia. De cop tu et trobes un problema mèdic, escolta, intenta solucionar-lo, no el soluciones, inclús la pots pifiar. Acaba malament. Te'n vas a dormir i dius, ho he fet malament, ho hauria de fer millor. Pues, escolta'm, et pots passar la vida amargat perquè has fet un disbarat. Què és el que has de fer? Aixecar-te i continuar treballant, lluitant, perquè no et passi mai més una cosa com aquesta. Mai més. I aquest, jo crec que és la feina que tenim dintre el partit, jo crec que aquesta és la feina que té el país, i el que hem de fer és mirar el que ens ve de futur. I, bueno, ningú pot pretendre que en aquest moment estiguem contents i eufòrics. I amb... Estem tristos, fotuts, no? Fotuts, molt fotuts, alguns més que menys. Els que hem tingut una col·laboració estreta amb el president Pujol i estimem en el president Pujol, perquè jo no el deixaré d'estimar mai, pues tenim el cor trencat, se'ns ha creat una situació molt difícil. Però és igual, escolta'm, has d'aixecar-te, continuar treballant. Estem a primera fila, estem a primera fila. No volem deixar d'estar a primera fila. Sabem que el futur del país en gran part passa per Convergència i Unió. Ho crec sincerament, i jo crec que passa en gran part per decisions que ha de prendre el president Mas els propers mesos. I hem d'ajudar-lo a prendre les decisions encertades. I amb aquest estat d'ànim, com es presenta el president Mas a la reunió de demà amb Mariano Rajoy? Pues com és en Mas, que és un home obert i estricte al mateix temps. Un home exigent, que no es deixa prendre el pèl, que sap el que vol per Catalunya, que sap quin és el seu paper, que és reclamar el dret a decidir. I, a més, amb una cosa claríssima, que jo sempre dic el mateix, amb el convenciment que continuar igual és impossible. Aquest país no pot continuar igual. Anem a la catàstrofe. I, per tant, doncs jo crec que el president Mas... Pues hi va amb un convenciment pues, de què ha d'exigir, què ha de demanar, que es pot fer correctament, es pot fer des de l'educació, la simpatia. Jo intento ser educat, però jo crec que la vida s'ha de ser educat, però exigent, i explicar les coses com són. És a dir, el senyor Rajoy sap que Catalunya no té sortida amb el tracte que rep avui dia. I el senyor Rajoy sap que l'estat espanyol, el model que tenim, no funciona. És això el que es refereix quan diu que anem a la catàstrofe? No, econòmicament no té sortida. Catalunya econòmicament no té sortida. És a dir, jo sempre dic, per culpa
d'una mala gestió. Estem en una situació econòmica de catàstrofe. Ens hem endeutat el que no ens havíem d'haver endeutat, però diguem una veritat. Si tinguéssim un sistema de finançament normal, la situació que tenim econòmica no seria de desastre. Amb la situació de finançament que tenim, no té sortida. Per tant, això no pot continuar així. Tenim una gran responsabilitat. És a dir, jo crec que tenim tots una gran responsabilitat de sortir d'aquesta situació impossible. Això, pues, escolta'm, es pot aconseguir de diferents maneres. No tots els temes que pateix Catalunya són només econòmics. El menysteniment envers la nostra llengua i envers la nostra cultura, pues, crea situacions que jo crec que són molt greus i comparativament és un escàndol. I això jo també crec que és un altre aspecte, pues, que, escolta'm, el senyor Mas ha de parlar amb el senyor Rajoy i no valen segons quins copets a l'esquena. Tu pots admetre que hi han d'haver... Fixa't, jo soc molt amic de la senyora Anna Pastor, amb la que tinc una bona col·laboració i una bona relació de fa més de 30 anys, perquè ella també és metgessa. No? I per tant, tenim una bona relació personal. I tu pots arribar a la conclusió de que per fer segons què, pues, escolta'm, això ho ha de fer el port, per exemple, quan a altres llocs no ho fa el port. Bueno, però jo dic, són situacions transitòries que tu pots entendre que l'Estat té unes dificultats en un moment puntual per fer segons què. Ara, tu has d'exigir que no et prenguin el pèl. És a dir, no pot ser que tu hagis de pagar segons què i que al mateix temps, pues, estiguin fent infraestructures que des del punt de vista econòmic no tenen cap sentit. Llavors aquestes són les discussions de fons que s'han de tenir i que s'han de parlar amb el president del govern espanyol i dir-li, escolta'm, això ha de canviar. Quan a tu t'expliquen les inversions, la caiguda de la inversió de l'Estat a Catalunya els últims anys, és que és un escàndol, això. Això és un escàndol. És un escàndol. No pot ser. No, no pot ser, és un escàndol, no, no té sentit. En qualsevol cas, el president Rajoy ja ha dit que no pensa autoritzar la consulta, que no pensa reformar la Constitució, i el ministre Montoro que no pensa canviar el sistema de finançament autonòmic. Per tant, són la gent del no. No són la gent del no, però la gent del no el que aconseguiran al final, pues, és una cosa. És a dir, això ho explica... pues molta gent, no? És a dir, tu vas dient no, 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 i el que hi ha, pues, és un esclat del poble de Catalunya que va dient sí, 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 sí. I el 9 de novembre es poden trobar que el sí, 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 és un èxit total. Pues, que també en tindran una gran responsabilitat. A mi sempre em diuen, oh, és que tries, és de boixos demanar la independència. Això m'ho diuen. Aquesta mateixa gent, del no, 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 no. Jo dic, no, no, el de boixos és pensar que podem continuar igual. Això sí que és de boixos. Pensar que es pot continuar igual és de boixeria. No, no es pot continuar igual. Després hi poden haver diferents fórmules, diferents plantejaments, uns que vulguin anar més enllà, els altres... Però continuar igual és impossible. És impossible. I bé, jo crec que tots, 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 els propers mesos, tots tenim una gran responsabilitat. Jo crec que la responsabilitat que tenim entre tots és immensa. Hem de ser capaços d'estar encertats. Hem de ser capaços d'entendre que tot s'ha de fer des del diàleg, però la veritat és que la manera de dialogar no és no, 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 no. Ja dic, doncs, s'han de canviar les maneres, les formes, els plantejaments. Serà difícil, però, treure les urnes al 9-N si s'impugna el decret de convocatòria de la consulta i es comença a parlar dels hipotètics plans B. Bueno, s'impugna, el pots portar al Constitucional, però igual t'emportes la sorpresa que el Constitucional et diu que és legal. Perquè si tu fas les coses legals, el Constitucional tampoc pot dir que sigui legal. Perquè si tu dius que és il·legal una cosa que és legal i ho fas sapiguent que estàs enganyant,
Estàs prevaricant. Encara falta molt, com vostè deia, per les eleccions municipals, que són el maig de l'any vinent, però després de tot el que s'havia dit de la seva gestió al capdavant del consistori barceloní, l'última enquesta que va publicar el periòdico la setmana passada, tot i que ha perdut una mica de força, però passava de 14 regidors a tenir-ne entre 10 i 11, és positiu això de cara a poder-se recuperar d'aquí un any? Bueno, a mi no m'agrada aquest resultat, però és evident que estem immersos en una situació difícil. Avui, si es fes l'enquesta, suposo que em diria pitjor. Per tant, la veritat és que és una situació complexa, no fàcil. El que és evident és que estem en un entorn general que porta una certa atomització del vot, també és així. I és evident que això també ens dona força per fer una campanya. Perquè el que sí que jo crec que es demostra és que governar en minoria, com ho estic fent jo, és molt difícil. Molt difícil, molt complicat, aquesta és la veritat, no? I que, per tant, haurem d'encarar les properes eleccions explicant a la gent lo important que és que hi hagi una força que sigui capaç de liderar amb força la ciutat. No vol dir que no la puguem liderar amb força, però sí que en determinats moments perdem temps. Jo sóc una persona que a mi m'agrada el pacte i el diàleg, però hi ha hagut ocasions que tot això se'ns ha fet complicat, difícil, i escolta'm, hem de continuar treballant per... Jo crec que és molt important que siguem capaços de consolidar una situació que jo crec que és positiva. Nosaltres tenim una ciutat que des del punt de vista econòmic es converteix en la punta de llança de sortir de la crisi econòmica, i aquesta situació optimista es converteix en una situació dura, que és la situació de que tenim 100.000 aturats a la ciutat de Barcelona, i això no em canso de dir que és inadmissible, i hem de lluitar perquè canvi aquesta situació de totes totes. Jo crec que estem en un camí de produir aquest canvi, però lamentablement això encara és lent i hem de donar-li empentes perquè això canviï. De fet, potser sí que pot estar més satisfet que la pregunta qui vol que sigui l'alcalde. Vostè doncs arreplegava un de cada quatre vots, però darrere seu ja venia Ada Colau, que és una persona que encara no s'ha presentat com a candidata oficial d'una força política, Guanyem Barcelona, i que de fet és la millor valorada de tots els líders polítics que surtin a l'enquesta. Creu que serà la seva rival? Sí, però això s'ha de saber com són les enquestes, no? La valoració de l'enquesta és sobre les persones que et coneixen. Si tens el 100% de coneixement, tots els teus adversaris et coneixen i no et valoren bé. Si tu et coneix poca gent, els que et coneixen, doncs normalment et valoren molt bé. Però Ada Colau era de les més conegudes, també, Sí, relativament, però no és coneguda per l'acció de govern ni per... Jo crec que no és que vulgui treure mèrits a la senyora Ada Colau, que és una persona que ha treballat pels desnonaments, no? El problema és que expliquem què farem. Hi ha gent que es creu que sortir de la crisi econòmica es fa a través de la revolta. Hi ha molta gent, com jo, que creu que la sortida de la crisi es fa pencar molt, i treballant, i siguin capaços de generar activitat econòmica, i siguin capaços d'una cosa que és molt, molt important, i és crear justícia social, i creant una cosa molt important, que és uns serveis socials de primeríssima qualitat a la nostra ciutat. I jo crec que això és el que estem fent, amb dificultats, amb una situació de crisi difícil que fa que les coses siguin més complexes, però si vostè em diu de què està satisfet vostè, doncs és dels serveis socials de la nostra ciutat. És a dir, jo del que estic satisfet és del gent, dels treballadors, de la col·laboració que tenim amb el tercer sector per fer que els serveis socials d'aquesta ciutat, en una situació de crisi, siguin capaços d'atendre tot el que tenen. Què creu que és més urgent millorar a partir d'ara a la ciutat de Barcelona? L'atur. Sí, no, l'obsessió màxima és l'atur. Passa que això tampoc està tot a la seva mà. No. Del que vostè té més a la seva mà, què milloraria? No està a la meva mà, però crear l'ambient d'activitat econòmica en aquesta ciutat sí que està a la meva mà. És a dir, hi ha coses que no les tens a la teva mà, però hi ha coses que sí.
una altra cosa, la col·laboració amb el tercer sector. Com ho fem perquè els diners que posem a serveis socials es multipliquin? I això es fa amb el tercer sector. És a dir, el tercer sector per la nostra ciutat, que vol dir el sector non-profit, que no genera beneficis, que són cooperatives, fundacions, entitats, que treballen en pro de la gent que té més dificultats. Posar diners a això és activitat econòmica i, a més, és activitat social. Això és un 10. Una activitat econòmica important a la ciutat és el turisme. Ahir sentíem com el Consorci de Turisme anunciava que hi hauria rècord aquest any, 8 milions de visitants, però hi ha moltes no veus hi arribarem, que critiquen. No hi arribarem. Sí, hi ha gent que li molesta el turisme, és veritat. Hi ha gent que viu, tampoc tanta, eh? Un 70-80% de la gent opina que el turisme és bo per la ciutat. Quasi, jo crec que m'augmenta, a més, aquesta xifra. És veritat que hi ha gent que diu, escolta'm, tant turisme, és veritat, genera incomoditats. El turisme genera algunes incomoditats. Ara el turisme ens genera una quantitat importantíssima de llocs de treball. Si no tinguéssim turisme, ara tindríem una situació econòmica molt greu. Però no tot s'hi val. No. Jo crec que el turisme s'ha d'ordenar. Hem de veure com l'ordenem. Això no és fàcil. A mi em fa gràcia perquè jo sempre dic que a mi hi ha gent que intenta donar-me lliçons. I, per exemple, els socialistes i els d'Iniciativa, que són els que han fet aquest model de turisme. No l'he inventat jo, aquest model de turisme. Vingui a Barcelona que val tot. Aquest eslògan no l'he inventat jo. Aquest eslògan l'he heredat jo. I ha heredat un turisme en ocasions difícil, no? I jo crec que l'estem reconduint. Jo crec que cada dia més tenim un turisme de congressos, d'esdeveniments d'empreses que venen a fer-los aquí, un turisme cada dia més cultural, i això jo crec que és important per la ciutat de Barcelona. Això canvia segons quines configuracions, és veritat, canvia segons quines configuracions. Quan un diu, escolta'm, però fixa't, no? Les Rambles, que no sé què, que escolta'm, jo dic, no, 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 qui ha posat aquells marmotretos al mig de les Rambles venent pues, coques o venent... Jo dic, qui ha posat això? Qui ha fet no sé què? Qui, quan s'han fet 40 hotels a les Rambles, ho ha fet el Trias, això? No, no, estem posant ordre. Estem posant ordre. Amb això d'altres partits, és veritat, perquè no tinc majoria, i necessitem la col·laboració dels altres. Però a mi em fa gràcia quan segons qui explica que ell salva no sé què, jo dic, home, escolti, reflexioni què és el que ha passat i qui ha creat segons quines situacions difícils que les hem de corregir, les hem de corregir amb intel·ligència i fent les coses ben fetes. 18 o 7, alguna pregunta que ens fan els nostres oients? Per exemple, un oient del barri de Gràcia que diu que les bicis, les motos, van per les voreres. Es pot fer alguna cosa per lluitar contra això? Sí, hem de treure una norma de bicicletes. Les motos, tenim sort de les motos a la ciutat de Barcelona, baixi això el primer, però les motos també han d'estar ordenades. Ara, si vostè es passeja per un lloc que és pel carrer Balmes, que estem fent una ampliació de voreres, tu et passeixes per allà i quan estigui acabat això no pot anar així. Quan ho tinguem acabat no pot anar així. Quan tinguem arreglats els dos cantons, tu mires i això ara sembla que haguem fet l'ampliació per les motos. Però jo dic que això no pot ser, no? Haurem d'aparcar la haurem calçada. De posar, no, haurem de posar un cert ordre i si s'aparca a la vorera, que en ocasions s'ha de deixar aparcar a la vorera, però s'ha de deixar aparcar a la vorera amb un cert ordre perquè les ampliacions de voreres no les fem perquè s'hi posin motos. En uns llocs acotats. Sinó perquè hi passin els vianants, no? És a dir, això entra dintre el sentit comú. I això és complicat i és veritat. I les bicicletes, que és un vehicle molt important per aquesta ciutat, però la gent ha d'entendre que la bicicleta s'ha d'utilitzar amb criteri, no? Hi ha coses que no té sentit. És a dir, si jo em passejo pel portal de l'Àngel, no pot ser que baixi un senyor tocant-me el timbre, perseguint-me amb la bicicleta, creient-se que el seu dret és poder passejar com vulgui per allà. No, el dret el tenen els vianants. I aquest senyor, pues, si hi ha gent passejant, pues, ha de baixar la bicicleta i portar una estona la bicicleta a peu, que no passa cap desgràcia per fer això. Això és el que es fa a l'estranger.
com nosaltres, hem de dir als vianants, que és un altre costum que no tenim adquirida, que quan hi ha un carril bici marcat, encara que sigui sobre la vorera, s'ha de respectar. Aquí tu poses un carril bici... Encara costa això, eh? No, tu poses un carril bici i tots els vianants passeixen per sobre el carril bici. No el veuen. Normalment és que en ocasions no hem fet bé els carrils bicicletes, no? Els hem posat a llocs que estan equivocats. Els carrils bicicletes s'han de posar a llocs adients i d'una bona manera, no? I això no sempre és així. No? I l'última, un altre oient que ens pregunta què se n'ha fet dels fanals del Passeig de Gràcia. Ara em fa una pregunta que no la sé, però jo espero que... S'està fent la reforma, després si es tornaran a... Suposo, però ara sí que em fa una pregunta que em sabria molt greu dir una mentida, però els asseguro que els informarem què n'hem fet dels fanals. Alcalde Trias. Que jo sàpiga, no els traiem. Moltíssimes gràcies per respondre a totes les nostres preguntes i per haver-nos acompanyat avui durant tota aquesta llarga estona al Matí de Catalunya Ràdio. Gràcies a vosaltres. Molt bon dia.